comencem la segona part i tenim a 3 entitats que en certa manera el que volem i pretenem és que ens donin pinzellades del que ha estat des d'una visió molt àmplia i del que és l'establiment d'aquesta complicitat social i el desenvolupament també de la base social de les seves entitats. I per això no és casualitat que siguin 3 entitats complementàries, que tinguem una cooperativa, que tinguem una associació, que tinguem una fundació, que una vingui del camp social, que una altra vingui del camp del tema sostenibilitat a nivell d'energia i una altra que està mobilitzant a gent per una causa com és la independència. Llavors, jo no em vull estendre perquè el que volem en realitat és que tots ells puguin traslladar no el que és la seva entitat en si mateixa, sinó que aquesta vessant al voltant de la complicitat social i com ho estan treballant i que després puguem tenir una mica d'espai també per continuar amb el diàleg i el debat. Començarem amb el Jaume, que ve d'Amics de la Gent Gran i ell està a l'àrea de sensibilització i captació de fons i així, Jaume, tens 15 minuts i seré molt estricta. Moltes gràcies. Bé, d'alguna manera, bona tarda i moltes gràcies per estar aquí i escoltar les nostres experiències en l'entorn de la complicitat social. Us parlaré en nom de l'entitat Amics de la Gent Gran. Bàsicament suposo que ja molts de vosaltres la coneixeu, però en resum el que fem és lluitar contra la soledat de les persones grans. Tenim una causa que bé, va ser descoberta a França, descoberta va estar començada a desenvolupar a França els anys després de la Segona Guerra Mundial i que arriba aquí a Espanya, sobretot a Barcelona, precisament com a resultat de la complicitat social. Uns voluntaris unilateralment agafen la seva motxilla, se'n van a França a conèixer el cas, agafen experiències i arriben a Barcelona i comencen a fer la tasca. Sense cap tipus d'organització, només amb la voluntat de poder contribuir en aquesta societat amb una causa completament nova. La soledat sabeu que és silenciosa, no s'escolta, però hi és molt cruel. I llavors aquesta gent comença a desenvolupar. I des de fa 26 anys que Amics de la Gent Gran es dedica únicament i exclusivament a aquesta tasca, a lluitar via l'acció social i via la conscienciació. Bé, arrel d'això, la història d'Amics de la Gent Gran és molt continuista des dels seus inicis, s'estableix el 1992 com a fundació i comença a tenir un desenvolupament de la seva acció social, però amb un creixement molt sostingut en el temps. És a partir del 2007 que hi ha un canvi estratègic en el que es comença a generar la necessitat de generar més complicitat social, de fer créixer aquesta base social perquè d'alguna manera és l'única manera en què podem dur a terme la nostra missió i és arrel de la complicitat de les persones. Són persones, la gent gran són persones, els voluntaris són persones, els socis són persones i d'alguna manera el que intentem és constantment desenvolupar iniciatives que facin que es contagi aquesta complicitat amb gent que està defensant i que no està d'acord, que troba que la soledat de la gent gran és una injustícia. És a partir de l'any 2012 quan, després de tota la tasca que es va fer, tota la recaptació de socis, en la que un grup de promotors al carrer va explicant a la gent al carrer quina és la nostra visió i començant a fer adeptes en aquesta causa, però és l'any 2012, aprofitant el 25è aniversari, en què Amics de la Gent Gran fa una eclosió cap enfora. Una eclosió en la que d'alguna manera traiem pit sobre la nostra causa i comencem a fer una aposta per l'aparició en els mitjans d'una forma més impactant i més massiva. Es tracta doncs aprofitant una de les campanyes que ja feia des del 2009, que s'establien des dels inicis, que és el Roses contra l'Oblit, en el que voluntaris porten roses a les persones grans que estan en situació de soledat. Aprofitem aquesta campanya per poder fer un crit en el que no només denunciem la soledat, sinó que
mostrem a la societat maneres de poder contribuir en aquesta causa, que és senzillament portant una rosa a qualsevol persona gran del seu voltant. Bàsicament, aquesta campanya va ser un èxit total pel simple fet de poder sortir en els mitjans de comunicació, és a dir, en mitjans publicitaris, per aconseguir espais gratuïts, aprofitant una ocasió que el sector estava en una situació bastant... que tenien d'espais buits i tenien disponibilitat d'espais. Aprofitem aquesta ocasió per poder posar els nostres anuncis i fer aquest crit. Automàticament el que succeeix és que les persones que ja estaven creient en Amics de la Gent Gran i que ja estaven fent la seva tasca social, com a voluntari o com a soci, reben d'alguna manera un moment de ostres, jo pertany a aquesta entitat i estic anant pel metro i em trobo amb aquest anunci. Es comença a generar un sentiment de pertinença. Aquesta experiència, evidentment, ens fa créixer molt en coneixement de la nostra causa. Els nostres captadors, que són el nostre pols, el nostre termòmetre en el carrer, ens ho diuen que realment començaven a sentir que Amics de la Gent Gran existia, que era una causa legítima, que teníem uns anys d'experiència, que teníem un recorregut treballant i fent companyia amb persones grans. I com a segon esdeveniment que també ens catapulta cap amunt és la celebració d'aquest 25è aniversari. Tenim el 30 de setembre del 2012 celebrem una gala solidària en el Liceu en el que procurem fer un crit també social. No és només un acte de celebració del 25è aniversari, sinó que volíem que fos una ocasió per poder cridar, i no només a la societat, sinó sobretot a les persones grans que no estan sols, que hi ha gent que està disposada a lluitar i a fer el que calgui per garantir companyia i caliu humà. Si us fixeu, el que estem treballant nosaltres en la nostra causa és una causa emocional. Treballar amb les persones. No estem a la vessant assistencial, no estem ajudant a cuidar persones grans en termes de neteja o de salut, etc., sinó que és la vessant emocional. I això és quelcom que a les persones que no es coneixen es vinculen molt. D'alguna manera s'emmirallen en el seu futur, en el seu envelliment, i veuen que això que està passant en aquests moments és molt injust. I és el que crec que hem aconseguit en aquest any 2012 tan especial, aconseguir fer un crit que la gent s'adapti i que faci alguna cosa al respecte, és empoderar. Empoderem no només en els nostres voluntaris, sinó també ho estem fent amb els nostres socis i donants. Normalment el tercer sector, els socis té entès com això que diuen aquí, un euro en potes. I realment els socis són persones com les que puguin ser els nostres voluntaris, el que passa que no tenen la disponibilitat de temps i sí que es posen a disposició els seus diners. I ens trobem amb la gran sorpresa de que va ser cap a l'estiu d'aquest any vam començar a fer una crida als nostres socis perquè participessin activament de les nostres activitats amb la gent gran, amb la gran sorpresa de que aquestes persones van accedir i van d'alguna manera convertir-se en grans militants de la nostra causa. Passar de ser un mero reactiu en la compta bancària a ser una causa en la que ells transpiren i que viuen i d'alguna manera ens ajuden a construir d'una forma molt forta. Per donar-vos 4 dades al respecte d'aquesta evolució d'Amics de la Gent Gran. Aquesta complicitat social que hem assolit ens ha ajudat bàsicament no només a poder acompanyar més persones, hem aconseguit en qüestió de 5 anys més del doble de persones grans acompanyades a Catalunya. Hem aconseguit el doble de voluntaris implicats. Evidentment que cada voluntari es vincula amb la nostra causa d'una forma diferent, però sí que és veritat que hi ha molt més voluntari militant, és a dir, voluntari que no només és voluntari, sinó que a més es fa soci o voluntari que participa a qualsevol de les activitats o cada vegada que demanem estan allà al costat per fer la seva tasca. Hem aconseguit que els ingressos econòmics de l'entitat pugin un 80% des del 2007 fins a la data. En plena eclosió de la crisi, la nostra entitat ha aconseguit més recursos. Evidentment, tot el moviment de les xarxes socials també ens ha ajudat moltíssim a poder fer ressò de tota aquesta tasca. I els socis
Hem passat de tenir aproximadament uns 300 socis el 2007 a tenir-ne gairebé 2.000. I més que arribarà, perquè la nostra causa necessita l'implicació de tots els que formem part d'aquesta societat. Pretendre transformar la societat només amb l'acció social o via les activitats que fem a la gent gran també és molt pretensiós voler aconseguir. La soledat és una situació que pateixen milers de persones a tot Catalunya i voler o pretendre que serà a través de l'acció del voluntariat que transformarem aquesta realitat és una miqueta pretensiós, com ja deia, i és aquí on entra el món de la sensibilització. Comencem a barrejar el que són les campanyes de captació amb les campanyes de sensibilització. De cada moment que la gent gran apareix en els mitjans, ja sigui amb una marquesina, ja sigui amb una plana de premsa o ja sigui amb una notícia, el que estem aflorint és una realitat i el que estem aconseguint és que la gent es rebel·li d'alguna manera, ja sigui participant donant el seu temps, ja sigui participant donant els seus diners o ja sigui parlant del tema, ja sigui donant-li un like en el Facebook o compartint alguna notícia. Això és el que realment està aconseguint. Nosaltres no tenim el pols per saber què és el que està succeint en aquesta transformació de la mentalitat social, aquest remoure les consciències, però som conscients que moltes persones avui en dia estan prenent més atenció en les persones grans que tenen al seu voltant que no pas que ho feien abans. Llavors jo parlaria en termes de complicitat social de quin rol actiu podríem tenir les entitats o haurien de tenir les entitats envers aquest sentit. I m'ha agradat molt el concepte de contagi. Hem de contagiar. Hem d'aprendre a dir que el que fem és preciós, no només per una qüestió del nostre propi benefici com a éssers humans. L'altruisme existeix de tota la vida, és una condició de l'ésser humà i això és quelcom que l'únic que hem de saber és tenir la capacitat de poder proveir en aquestes persones perquè puguin fer aquesta acció. Tenim les eines, tots tenim les eines, avui en dia no és tan complexa i sobretot amb el món digital és molt més fàcil poder-ho aconseguir. Parlaria de no perdre el focus, bàsicament perquè també ens hem de legitimar la nostra causa i d'alguna manera mantenir aquest focus és clau. Si estem treballant amb gent gran, estem treballant amb gent gran i no fem altres coses. I qualsevol iniciativa o idea sempre ha de tenir el focus en la gent gran. Moltes vegades ens perdem en el món de les interpretacions i hem de tirar, ja siguin els voluntaris els nostres socis, de tornar al focus cap a la història que fem. I sobretot generar aquest contagi el que fa és que hi hagi un vincle emocional. Les persones es queden amb la seva causa, la causa se la fan pròpia. I això no té preu, no té cap manera d'estratègia, sinó que és una qüestió de fer-ho, de posar-se, de transmetre optimisme. El que ja estem en un món que està molt força fotut com per seguir parlant de lo greu i lo fotuda que és la soledat. Jo crec que tothom sap el que és, però sí que quan veieu aquestes imatges el que estan succeint són moments únics, moments que els donen esperança en aquestes persones i que d'alguna manera el que els retorna és la dignitat. Són persones que passen en l'oblit, hem sentit comentaris de molts colors, amb tantes persones que acompanyem, però realment molt greus de pensar que ja no era una persona, per exemple, i quan els retornes aquesta pròpia realitat, aquesta pròpia efecte que genera la nostra visió fa que la gent segueixi enganxant. I jo us convido a les entitats que esteu aquí assistent a que agafeu la vostra causa i la convertiu en el que realment és un agent transformador de la societat, i no de la societat sinó de les consciències de les persones que informen. No és només una qüestió d'ego, sinó que estem aquí per donar als altres sense esperar res canvi. I bàsicament aquest seria, no sé si passo molt de temps, Anna. Vas perfecte. Sí. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies. Bé, el Jaume ens parlava des d'una perspectiva, una entitat que porta 25 anys i ara ens passem de Tercinem a una organització que porta molt menys temps perquè va començar el 2011, em corregiré si ho dic malament. I bé, tenim el Miquel Miró que ens explicarà l'experiència una mica de Som Energia i com ha passat a tenir en 3 anys assolir més de 20.000 persones que donen suport a aquesta causa. Com vulguis. Molt bé, gràcies, Anna.
Una pregunta al públic. Quants d'aquí sou socis de Som Energia? Encara queda molt camí. No hi ha cap còmplice aquí. Bueno, espero que després de la sessió almenys visiteu el nostre web i pugueu, si vos agrada, sumar-vos a la iniciativa. Nosaltres som menys ambiciosos. Nosaltres només volem canviar el sistema energètic de l'estat espanyol. I per això, afrontar un sistema centralitzat, de generació centralitzada, en les centrals nosaltres proposem una generació distribuïda basada en les renovables. Afrontar un sistema brut, nosaltres proposem un sistema 100% basat en les energies renovables. El gas també. Afrontar un sistema que és impersonal, individualista, aliè. Nosaltres proposem un sistema col·lectiu, participatiu. Afrontar un sistema que no té altre objectiu que generar una plusvàlua pels seus propietaris. Nosaltres proposem un sistema pensat per donar servei als seus propietaris. I un sistema de compte pensat en uns accionistes que ningú no coneix i que probablement algú del públic no sigui soci de Som Energia, però sí que és soci de FEX Endesa o d'Iberdrola, perquè ser accionista d'Iberdrola és ser soci d'Iberdrola. Nosaltres, en aquest sentit, proposem un sistema molt més proper i que, enfrontar un sistema que és antic i anquilosat en una concepció pròpia de l'era dels dinosauris, el que és el negoci del sistema elèctric, nosaltres proposem un nou sistema amb il·lusió. I com ho fem? Ho fem a través d'una cooperativa de consum i producció d'energia verda. I fins aquí la cunya publicitària. Ara vaig a parlar de complicitat social, tot i que ja he apuntat algunes coses que formaran part del meu breu discurs. Començaré sent una mica provocatiu. Fa uns anys vaig estar a Quebec i vaig, des de l'organització, era un congrés internacional d'economia social i solidària, i em van portar a visitar un poble que era fins feia un parell d'anys, havia estat un poble bàsicament del sector turístic i residencial, aquells que a l'estiu tenen 3.000 persones, però que després, a l'hivern, perquè allà el que tenen més és hivern, són 3.000 persones que van a esquiar i a passar les seves vacances allà en el poble, i després a l'estiu es queden 500 persones. Això, conforme es va desenvolupant la societat, la gent que tenia la segona residència allà es va fent gran i se'n va a viure allà. I és un poble que passa de tenir 500 a tenir 3.000 persones censades sense metge. Perquè el metge anava 2 dies a la setmana des del poble del costat. Què penseu que va fer la gent del poble? Anar a muntar el CIRI al Ministeri de Salut a Montreal? És que se'ls va passar pel cap. Van començar per posar $100 cadascú i van muntar una cooperativa de salut. Acte seguit se'n van anar a la cooperativa de Jardin i la cooperativa de Jardin els va fer un préstec hipotecari a 30 anys i els va prestar 2 membres per participar en el Consell d'Administració de la cooperativa per ajudar en el desenvolupament empresarial de la cooperativa. I d'aquesta manera, avui tenen un centre. Quan es va muntar el centre d'assistència primària, va haver un senyor capitalista en forma de boticari que va muntar una farmàcia al costat i que ells ja havien construït el local, diguem-ne, perquè s'allotgés el boticari. Ja tenen un centre d'assistència primària i un boticari, diguem-ne, basats únicament en la iniciativa col·lectiva de la gent. I
I això és una que jo trobo a faltar encara avui en dia aquí, com la que està caient. I és veritat que està havent més voluntariat i és veritat que estan havent més iniciatives, però jo crec que falta encara molt de camí per recórrer per poder plantejar des d'aquest repensar que estem intentant afrontar avui aquí el futur d'una manera més justa del que sembla que en aquests moments s'està proposant des dels governs en general. Per tant, una primera característica de la complicitat social que jo posaria sobre la taula és la iniciativa col·lectiva, la participació. Quan aquelles persones de Quebec, poso l'exemple de la cooperativa de Quebec per no ferir les sensibilitats, diguem-ne, ni per no posar-hi flors a ningú, diguem-ne, però participació vol dir propietat col·lectiva. No vol dir tenir dret a parlar en una assemblea, vol dir tenir la propietat col·lectiva. Vol dir ser capaç d'exercir un veritable control democràtic sobre l'entitat. Vol dir participar en la definició de les estratègies de la comunitat, de l'entitat. Vol dir participar i proposar i compartir un retorn social, és a dir, ha d'haver una complicitat entre una entitat i la societat si totes dues, diguem-ne, són conscients que tenen un retorn, diguem-ne, cadascú d'acord amb les seves necessitats. Hi ha un altre element molt important per la participació, que és la comunicació. Veureu que la comunicació serà un tema recurrent. Hi ha una altra característica. Es podria dir complicitat social, es podria dir arrelament. Jo crec que en aquest sentit també és un element molt important. La nostra cooperativa és una cooperativa descentralitzada. Hi ha un petit equip tècnic a Girona que compra i ven energia en el mercat elèctric. Això ho fan 2 persones. La resta són persones que estan atenent al soci, serveis d'atenció al soci. I la resta de l'estructura és una estructura ultralleugera basada en gent compromesa amb la cooperativa, absolutament descentralitzada i absolutament autònoma. I quasi diria que només amb aquest missatge que us he donat al principi, nosaltres el que volem és canviar el sistema energètic de l'estat espanyol, és suficient per tenir activistes autònoms a favor d'aquesta proposta per tot l'estat. Un altre element important en aquest sentit és la independència. Independència política, independència econòmica. Quan vull dir independència econòmica vol dir no dependre de les subvencions, no dependre dels ajuts, no dependre de les donacions. Ser independent és capaç, en aquest sentit independent econòmicament, és capaç de generar els propis recursos. I ser independent també financerament. I aquí faig una distinció entre el que és economia i finances. Ser independent financerament vol dir no tenir deutes. Hi ha una altra cooperativa que us recomano molt, també que la demaneu en els quioscos, també es ven a Bilbao, es diu Alternatives Econòmiques. És una cooperativa que està basada actualment al voltant de 50 socis col·laboradors que han posat cadascú 4.000 euros per finançar la cooperativa. Ja està, és capital. No vol un deute ni d'Acció Solidària contra l'Atur, ni de Microbank, que estem a casa seva, ni de ningú. Per tant, i aquesta independència és una cosa per ells vital. No acceptem publicitat, són molt selectius en la publicitat. Per què? Perquè probablement si la Caixa els hi posés anuncis, el seu contraresultat s'acabaria ressentint en aquest sentit, i no volen en aquest sentit que se'n ressenti. Hi ha un altre element, i ja estic acabant amb el tema de la complicitat social, que crec que és important, que és el compromís. En la nostra cooperativa hi ha un compromís molt ferm
dels socis cap a la cooperativa, ho he comentat abans, o sigui, tenim socis que són realment activistes. Ara el dissabte, sí, va ser el dissabte passat, no aquest, l'anterior, fa 10 dies, es va fer una xerrada aquí sobre la desobediència civil i la insubmissió contra la política energètica, la reforma elèctrica proposada pel govern, al que van assistir 250 persones, que, bueno, Déu-n'hi-do, en aquest sentit. I va ser organitzada per la pròpia gent, és a dir, aquí no va participar ningú de l'equip tècnic de la cooperativa. Tota l'organització, la impartició, tot es va fer des de la base social de la cooperativa. Per tant, tenim socis que són molt compromesos en la cooperativa, tenim socis que han compromès un capital. Hem recollit 3,5 milions d'euros per finançar la cooperativa d'entre la nostra base social. Hem recollit exactament 2 milions d'euros en capital i 1,5 milions en títols participatius a 5 anys al 5%. I amb aquests diners estem finançant les obres de les centrals de producció d'energia que volem posar en marxa. Algunes ja les hem posat en marxa i les que volem posar en marxa, si la reforma elèctrica ens ho permet, ho finançarem amb aquests recursos que hem obtingut dels socis de forma voluntària. Per tant, aquest és un compromís molt important dels socis amb la cooperativa i la cooperativa amb la societat, perquè reverteix això a través d'una generació 100% renovable i un nou sistema basat, com havia dit, en les persones i en la propietat col·lectiva. Per tant, resumint, havia dit, hi haurà complicitat social des de l'òptica de la nostra experiència com a cooperativa si existeix un compromís col·lectiu, si hi ha un elevat grau de participació en aquest col·lectiu, si hi ha arrelament, si hi ha comunicació viral i si hi ha sostenibilitat tècnica i autenticitat. I aquests són dos conceptes que per mi també són molt importants. És a dir, a Som Energia encara no hem arribat al punt d'equilibri. Portem 2 anys en pèrdues. Aquest any la part de comercialització perdrà aproximadament uns 60.000 euros. No passa res. Som conscients que el nostre és un negoci de volum. Actualment som 11.000 socis. Si volem ser algú en el mercat del sistema energètic espanyol, abans dels 100.000 socis no ens farà cas, ens consideraran com una experiència simpàtica. Per tant, hem de ser capaços de créixer sense perdre la nostra identitat en el camí, però necessitem ser molts socis si volem realment assolir els nostres objectius. I en aquest sentit és molt important que la gent ens percebi com autèntics, és a dir, com sincers. Jo crec que aquest és un element molt important i és una tendència en general de la societat actual, no únicament en l'àmbit de la social de l'energia. Nosaltres, com a consumidors, exigim autenticitat i castiguem aquella empresa, aquell proveïdor, diguem-ne, que ens ha intentat enganyar. Jo crec que per això moltes vegades, després de saber el que està fent FEX, Endesa i Iberdrola, quan veiem la seva propaganda fent-se com som la companyia més verda del mercat, no ens ho acabem de creure, perquè sabem que això és una operació de màrqueting, no és autèntic. I aquesta autenticitat, diria que és en general, però no de forma universal, perquè s'ho ha de currar i s'ho han de creure, diria, és en general present a les entitats del tercer sector i en general a les entitats de l'economia social, diguem-ne. Però no és no s'obté insuflació divina, diguem-ne, tu has de treballar. I l'altre element final, diguem, és la sostenibilitat tècnica. També hi ha una percepció en aquest sentit d'una feblesa si depenem per complir els nostres objectius i per obtenir al final un resultat sostenible des del punt de vista econòmic, si depenem d'ajuts
o de la caritat. S'ha parlat aquí abans de la solidaritat, jo crec que s'ha dit solidaritat, però es volia dir caritat. El gran recapte és caritat, no és solidaritat. Us convido a anar al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola, no, però segurament també, però és que no és el que he mirat, és el de l'Institut d'Estudis Catalans i l'Enciclopèdia 62. Solidaritat vol dir compartir riscos i responsabilitats. Simplement. Us convido a reflexionar, diguem-ne en aquest sentit, és compartir riscos i responsabilitats. Vaig trobar que el que realment utilitza bé el terme solidaritat són les entitats financeres quan ens demanen un aval solidari. Que aquí segurament tots sabreu el que vol dir. Doncs aquest és el terme de solidaritat. Per tant, compartir riscos i responsabilitats. Gràcies.